saps què fer? No saps què fer? No saps jugar? No saps si jugar, si pagar? Què vols fer? Què vols fer? Què vols fer? Què vols fer, bonic? Què tens, preciós? Què et passa? Eh? No saps què fer? Que no saps què fer? No saps què fer? Eh? Guapo. Bonic. Bonic. Eh? Ets un nen guapo. Ep. Ja pegues, ja pegues. Ui, que ets papon. Què? Què tens? Què tens? Veus? Ja fuig, ja marxa. No passa res. Eh? Veus? Diu, no, no, si jo en el fons me'n vaig. Bueno, gatet. Ui, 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 que ets dolent. Ui, que ets dolent. Ui, sí, ui, sí. No, no es posa nerviós, no es posa nerviós. Ara ell fa el que li passa sempre, eh? Que no sap què fer. Llavors què necessita? Que algú li digui, no veus que no passa res? Que no parto la mà ni passi res? Hola, guapo. Què tens? Eh? I ell necessita que això vagi passant, vale? Ves? Què hi ha que impedeixi que m'arrenqui mitja mà? Res. Què em fa de la mà? Res. Absolutament res. Guapo. Ui, sí. Aquí... No, saps què passa? Com que no té control molt del seu cos, aquí em pot fer mal sense voler, vale? Ja passa, no? Exacte. Després no em sentirà res. No, perquè si s'hi sí, posa ell, no veus que està jugant a la filigrana? El que passa és que si jo poso la mà, ara ell no té control de mà i em pot fer mal sense voler, vale? Però ell no es pensa que estirà. De fet, ell està content ara.